A Ciutadella han destrossat una de les instal·lacions artístiques de la mostra col·lectiva Street Art organitzada pels comerciants del centre històric de la ciutat. Mirau. Així ha despert el racó de la plaça d'Esborn, on havia exposat a l'arbre l'artista mirant el port que havia creat Jorge Sánchez. Ha aparegut arrabassada i en terra. Els organitzadors ho atribueixen a un acte vandàlic puntual, ja que asseguren que cap altra de la vintena d'obres exposades al carrer ha patit cap tipus de dany. Ara Ciutadella Antiga estudia la manera de refer aquesta obra malmesa i tornar-la a instal·lar.